Això és una casa de fusta. I això és una casa de fusta amb unes vistes espectaculars. Sí, ja ho sé, voldríeu viure aquí, oi? A mi també em passa, però desafortunadament aquesta casa ja té uns propietaris. Són l'Albert i l'Anna. I ara ens ensenyaran casa seva. Hola, Com estem? bones, molt bé. Què tal, Albert? Encantat. Endavant. Gràcies per rebre'ns a casa teva. Ara ens ensenyaràs la casa, no? Però escolta, jo crec que hem de veure això perquè és com aquesta vista i aquest exterior és una mica la joia de la corona, no? Anem? Directament. Home, Avui està plovent una mica, avui està plovent una mica, però bueno. Ostres, és que ja plovent ja fa goig, diguem, no? Imagina't com fa bo. Aquesta piscina, aquesta ombreta i aquesta vista, no m'imagino res millor, realment. No, ha estat genial. La veritat, molt bé. I teniu aquí un hortet i tot, eh? Sí. Caram. Mira, avui farem una visita diferent, eh? Comencem pel jardí, diguem, i després veurem la casa. Sí. Però és que, clar, aquí hi ha molt d'espai. Hi ha el jardí, bueno, l'hort. A mi m'agrada molt tot lo de l'hort. També veieu que hem fet un galliner amb els nens. Un galliner. Sí. Caram, home, aquí teniu una olivera, veig pebrots... Bé, aquí, bueno, ara he acabat de ficar els tomates que estan així. Clar, ara és hivern, ara les cols, espinacs... Hi ha cols, una mica de tot. I aquí encara estic collint una mica de pebrots i aubergínies. I, escolta'm, d'aquí a la cuina hi ha res, eh? D'aquí al plat, ben Aquí hi ha algunes coses, com menta, també tenim alfàbrega, julivert... Bé, ara sí que ja passarem a veure la casa, no? Per dins, aquí hem vist el jardí. Bé, doncs ara sí, és que era inevitable, eh? Entrar per la porta i veure aquest exterior, te n'hi vas de cap. Sí. Suposo que a tu també et passa, no? Quan arribes i escolta, una mica de... Sí. Bueno, de fet, quan ve gent i això, també el primer, clar, vens, surts cap aquí, o molta gent també ve per la part de fora, i llavors ja estàs aquí, també, bueno, al final és el primer que la gent Escolta, aquest espai no desmereix tampoc, eh? Teniu aquí cuina oberta, eh? Cuina oberta. Això ara tothom sí. aposta per la cuina oberta. Sí, a mi m'agrada molt cuinar i ja, bueno, des del primer moment que volia una cuina oberta i també, bueno, i gran. A mi m'agrada al començament també, bueno, volia armaris i que m'hi capiguessin una mica totes les coses i, bueno, llavors molts dies aquí també, de fet, els nens, molts dies aquí, doncs jo estic cuinant aquí, els nens venen de col·legi, es fiquen aquí a acabar els deures i llavors molts dies també acaben sopant aquí. I és més temps que passeu junts amb els nens, no? Que, si no passa allò, no? Que un està a la cuina, els nens estan al menjador i no hi ha contacte. Aquí llavors aquí sí, aquí fem molta vida aquí. Vull dir, aquí o jugant aquí, o mentre un cuina, els altres estan aquí jugant i això, entre que si parem la taula allà, però vull dir, estem fent molta vida aquí baix. I molta vida en aquesta zona. I després teniu aquesta mica de sala d'estar, que ja veig que la teniu preparada per Nadal, ja, eh? Sí. La setmana passada ja vam començar a treure l'arbre, a ficar les 4 boles i una miqueta de decoració i ja vam començar a preparar una mica tot per Nadal. I sempre hem de parlar en algun moment de fusta. Aquí veiem la fusta, sobretot al sostre, no? Sí. Que heu decidit que us agradava. I bigues, no? Sí, això era una cosa de les que ens agradaven. O sigui, a mi m'agrada molt, i ara també el que és la fusta i les bigues, la fusta vista i això, i de fet, quan vam estar mirant diferents tipus de construccions i ens vam valorar fer altres que no fossin amb estructura de fusta, volíem que es veguessin les bigues. Llavors era clar, era fer una estructura sense de fusta, afegint fusta, i llavors també era com antinatural. Llavors al final, també així aquí amb fusta, aquí l'estructura aquesta, ja ho teníem tot amunt, saps? Va ser una altra... Aquí tenim aquesta mica de distribuïdor i les habitacions, quantes habitacions són? Són 3 habitacions. 3 habitacions? Sí. Aquí hi ha l'habitació del Jack, del nen. Molt bé. Aquí hi ha un sotaescala, que és un armari, i aquesta és la de l'Emma, que ja veureu ara que ja és el canvi de... També amb la paret decorada, eh? La paret, amb el seu arc iris, sí. Clar, les habitacions també tenen aquesta fantàstica vista a la finestra, perquè no ens n'oblidem que està molt present aquest exterior a la casa, evidentment. Aquí hi ha un petit bany, que seria el bany el dels nens i el de convidats. I, és petit i funcional. Aquí darrere la porta hi ha un plat de dutxa. Molt bé. I aquí és la nostra habitació.
Aquí hi ha una mica més d'armari, no? Sí, armaris i canviadors, i la nostra habitació, que aquesta sí que té sortida el que hem vist abans per fora, eh? Exacte. Home. Que primer ens plantejàvem si no teníem allò de fer com unes escales o així, però hi havia bastanta pendent, i al final vam decidir de fer la sortida aquesta que connectés amb l'altra i realment... Clar, si no gairebé molt millor. Gairebé et llevaves i et podies fer una capbussada a la piscina, llavors tirar cap aquí i a caure cap allà, sí. I aquí llavors el bany nostre. I aquest és una mica més gran. Sí, Déu-n'hi-do. Doble pica, eh? Sí, sou dels que... doble pica. Bueno, mira, ho vam decidir així, l'Anna va preferir així, però bueno, també era indiferent, I plat de dutxa... Plat de dutxa, sí. No sou de banyera, veig. No, teníem banyera a l'altre pis i això, però bueno, també al final és el que decideixes que la banyera, que la fas anar... Tens la piscina. Una piscina. Però al final la banyera abans la feies anar més cap a l'hivern. Clar. A l'hivern, i llavors també la feies anar 2 o 3 dies. I al final vam dir, que fem plat de dutxa, ja tenim, exacte com dius, ja tenim la piscina. Clar, per remullar-se bé, la senya a la piscina. Exacte. Molt bé, home. I la part de dalt. Anem a veure la part de dalt també, doncs. Som-hi. L'estudi, no? Imagino? Sí, aquesta part d'aquí dalt, ja veureu que encara falta ficar totes les taules i acabar-ho d'arreglar. L'estudi i la zona artística, I la zona de... Sí. Música? Música i... Qui són els músics de la casa? Doncs bateria és el Jack i l'Emma és el teclat. Home, un duo de germans, no? Sí, a mi em faltaria tocar el triangle o alguna cosa d'aquestes. Per rematar-ho, home. I l'Anna, que també li agrada pintar, i mira, tenim els quadros. Molt bé. Pinta aquí o...? Bueno, depèn. Alguns cops aquí, de vegades a baix. Vull dir, si quan fa bon temps, doncs a fora al porxo, perquè al final és on també estàs més bé. I aquesta casa aquí, en aquest entorn enmig del camp, podríem dir, és una casa freda, calenta, de moment només no hi heu passat cap hivern encara no hem passat cap hivern. Però sí, un estiu? Un estiu sí, i realment molt bé. Vull dir, al final sí que vam encendre tenim aerotèrmia, i vam encendre alguns dies allò però puntuals, el que és l'aire condicionat, perquè també els pics de quan va fer aquesta calorada, aquests dies de tanta calor, però tampoc res exagerat. I teniu aquí, això que deu ser aquí el garatge? El garatge. I aquí... Està estupendo aquest garatge, eh? Sí. Perdona que t'ho digui, molt endreçat i molt polit. I aquí és on vam aprofitar aquesta part que vam cobrir així amb aquests armaris, que és on hi ha... Les màquines. Les màquines, sí. Aquests tubs són de ventilació? Sí. La ventilació per forçar la renovació d'aire, no? La renovació d'aire, sí. I què tal? La feu servir, no la feu servir? L'anem engegant i parant, vull dir, no és allò que la tinguem sempre engegada, llavors, hi ha vegades allò que tenim un cap de setmana encès i després ho parem i després de moment ho anem encenent. Tampoc no fa relativament poc que estem aquí, llavors tampoc no... Però bé, de moment bé. I tant amb això com amb l'aerotèrmia, què tal? Quines són les sensacions? Suposo que era la primera vegada que teníeu aquest sistema, no? Sí, era la primera vegada que teníem el sistema aquest d'això. Abans teníem, normal, calefacció de gas i això, i de moment tot molt bé. Vull dir, ara la calefacció, poder la vam encendre l'altre dia una hora, allò així, però de seguida un cop agafa més o menys la temperatura, vull dir, estàs bé aquí dins. I a més també si vas sortint amb el contrast tèrmic, quan entres fins i tot sembla que tinguis calor. Fantàstic, escolta'm, aquesta casa. I quant de temps hi porteu ara? Ara 8 mesos. 8 mesos. Tot just avui fa 8 mesos. Vam entrar el 25 de març d'aquest any. I què, com són aquests 8 mesos primers? Quina és la conclusió? Superpositius. Sí? Vull dir, molt contents, sí. Tant nosaltres com els nens, som tot superbé. Fins i tot ells ho diuen, de vegades el canvi de Girona, de quan estàvem dormint allà així, o al pis, de sentir el soroll dels cotxes, i recordo els primers dies i això que diuen, escolta, no se sent res. Vull dir que aquestes coses al començament també, vull dir, nosaltres podeu tenir més interioritzat, però ells veuen molt aquests canvis. Per ells era molt nou, tot això, més encara que per vosaltres. Albert, una casa fantàstica, en un lloc fantàstic, estic segur que ja l'esteu gaudint molt, però només em queda dir-vos això, que la seguiu gaudint, perquè és per fer-ho realment. Moltes gràcies. Doncs ja ho heu vist, una altra casa fantàstica feta per Fustec i que els seus propietaris, en aquest cas l'Albert i l'Anna, han convertit en una llar autènticament meravellosa que només fa justícia a l'entorn espectacular en el que es troba.